Dins dels actes per commemorar el Dia Mundial del Medi Ambient, l'Auditori de Santa Coloma acull una obra teatral per reflexionar sobre el futur. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. L'Auditori de Santa Coloma de Farners ha acollit la representació teatral de l'obra Que s'acabi el món és culpa meva, un treball d'Èlia Borràs, Berta Camps i Eva Ferrer, dirigida per Paula Fossati. Què faríeu si sabéssiu que el món s'acabarà d'aquí una hora? Es pot seguir somiant davant l'evidència d'un món que s'acaba? Això és el que posa sobre la taula la companyia La Intempèrie amb el seu espectacle. La Marina i la Vicky es troben al menjador del seu pis compartit quan comença el compte enrere. D'aquí una hora el món s'acabarà. Davant d'aquesta urgència, la Marina i la Vicky improvisen la manera d'evitar el temps de descompte, revisiten les passes donades, qüestionen el moment present i s'atreveixen a projectar malgrat un futur incert. Aquest és el primer muntatge teatral que estrena l'associació La Intempèrie, que va néixer durant la producció de l'espectacle Plou a cobert, que es va estrenar en el marc del cicle primerencs de la sala La Planeta de Girona. L'acte ha estat organitzat entre la Regidoria de Cultura i la de Joventut dins dels actes de la Setmana del Medi Ambient. A l'inici de la representació, els alumnes de l'institut van fer un parlament a favor del reciclatge dels aparells de telefonia. La vam estrenar al setembre a la sala La Planeta de Girona i ara ja és... Ja portem uns quants bolos. I això, vull dir, ja no sé quants ara. Hem anat a Celrà, a Banyoles, a Lloret, a Amposta, a Bordils... Sí, i ara doncs esperant poder continuar i molt contentes de que la gira doncs pari per aquí a Santa Coloma. Sí. Fins al 22 de juny hi haurà una vintena d'actes per commemorar el Dia Mundial del Medi Ambient. L'esdeveniment compta amb una àmplia oferta de propostes ambientals per conscienciar la ciutadania sobre la importància de tenir cura del medi ambient i l'entorn natural, adreçat a públics de totes les edats. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.